Hernaiz patrocina este informativo. Obres a la Porta de Santa Maria de la Colegiata de Gandia per a restaurar els contraforts. Millora del servei de resonància magnètica de l'Hospital Comarcal. La recuperació de l'esplendor de la insigne Colegiata de Gandia ja ha començat. Des d'avui, durant les tres pròximes setmanes, s'escometrà una actuació a la Porta de Santa Maria per a reforçar i restaurar els contraforts. Un deteriorament que en els últims anys ha sigut evident amb la caiguda d'algunes peces en la via pública i el perill que això suposa per als transeünts. Una actuació que serà possible gràcies a la subvenció de la Conselleria, que fins a tres ocasions havia rebutjat la sol·licitud per a reparar aquests desperfectes de la seu. Això sí, la quantia de l'administració autonòmica només cobrirà el 50% del cost de l'obra, mentre que l'altra meitat i l'IVA l'haurà d'abonar la Fundació per a la Restauració de la Colegiata de Gandia. L'actuació, que ascendeix a 36.875 euros, contempla la reparació de filtracions d'aigua i la reposició dels fragments de pedra que han caigut. De la mateixa manera, es farà un estudi sobre les causes d'aquest deteriorament després d'una restauració de quasi 1 milió d'euros que es va realitzar fa 12 anys. Aquesta actuació es tracta d'una obra al marge de la que es farà la restauració del campanar de la insigne Colegiata de Gandia, que ja saben, començarà a executar-se en 2023 gràcies a l'aportació econòmica de la Generalitat Valenciana, la Diputació de València i l'Ajuntament de Gandia. L'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia ha rebut esta mateixa setmana un dels nous equips de ressonància magnètica contemplats en el Pla d'Inversions en Equips d'Alta Tecnologia, INVEAT, per a la Comunitat Valenciana. D'esta manera, el Departament de Salut de Gandia tindrà dues noves ressonàncies magnètiques, una de les quals suposa la substitució de l'aparell que fins avui havia estat prestant servei. Recordem que durant els últims anys, el Ministeri de Sanitat està duent a terme una important inversió per a reduir l'obsolescència del parc tecnològic actual del Sistema Nacional de Salut. Sense anar més lluny, l'any passat s'invertia a prop de 400 milions d'euros per atendre aquestes necessitats del sistema de forma planificada i ordenada. La incorporació de les noves ressonàncies magnètiques a Gandia s'emmarca més en la voluntat d'elevar la taxa mitjana de densitat d'equips d'alta tecnologia per cada 100.000 habitants, de manera que es disposi d'un 10% més d'equips. Tot això per incrementar la supervivència global i la qualitat de vida mitjançant el diagnòstic de malalties en estadis primerencs, a més de possibilitar la intervenció terapèutica ràpida, amb especial atenció a les patologies de major impacte sanitari, com són les malalties cròniques, oncològiques, neurològiques i les malalties rares. Estem a menys de 40 dies de la nit de Nadal i els comerços ja tenen quasi preparades les seues campanyes per a aquestes festes nadalenques. Uns preparatius que arranquen amb les promocions del Black Friday, a les quals li seguiran els descomptes de l'Open Night que ja tenen planificada des del Centre Històric Comercial Gandia. Encara que aquesta voràgine d'esdeveniments arriba amb els negocis afectats per l'augment de la factura elèctrica que s'ha triplicat en molts comerços. Un problema al qual des del Centre Històric Comercial estan buscant solució i que han trobat resposta en la comunitat energètica que ha posat en marxa FAES i a la qual pensen unir-se, com ha detallat en el nostre programa de l'entrevista el president de la cooperativa comercial, Pedro Izquierdo. En Gandia se está creando una cooperativa eléctrica para ver si podemos salir adelante en esta, o por lo menos minimizar este impacto de tema energético, ¿no? Tanto para el comercio como para industrias, y esto es algo que está realizando FAES con el ayuntamiento, y nosotros como centro histórico también nos estamos incorporando a esa cooperativa, estamos trabajando para estar ahí y a ver si sale lo antes posible. Generarnos nuestra propia energía, ¿no? Que tan de moda está y tan, creo que tan necesario y tan importante es. Combinar la venda física en els comerços, que alcen cada dia la persiana, i complementar-lo amb la venda en línia és el treball diari que afronten des de la cooperativa Centre Històric Comercial Gandia. Per això han de conjugar-se diverses directrius. La primera, continuar apostant per la digitalització, i la segona, consolidar-se com un centre comercial obert. En eixa transformació, tant l'entitat com el consistori han posat totes les facilitats per a continuar impulsant nous projectes, entre els quals destaca el Marketplace. La pàgina Mondub a poc s'està consolidant com un portal de venda en línia de referència i els productes ja han arribat a totes les províncies de la geografia espanyola. El president del Centre Històric Comercial Gandia, Pedro Izquierdo, ha detallat en el nostre espai que Mondub ja té 40.000 visites setmanals. Creo que ya hemos vendido en todas las provincias a nivel nacional, o sea, lo cual no es poca cosa. Estamos teniendo en estos momentos cerca de 40.000 visitas semanales.
O sea, simplemente pues hay que mover las teclas para que pues precios, visibilidad, activar el transporte, ciertas cosas que a lo mejor pues nosotros estás encima de los sellers, de los vendedores, pero tenemos que ir poquito a poco poniéndonos. Ahora, algo que va a ayudar también mucho a despegar esas ventas son los cheques consumo, que también se han habilitado para consumir el Mondú. Un any més, les diferents comissions falleres de Gandia participen en el que ja és tot un clàssic de la convocatòria dels premis. En referim als curtmetratges fallers, que organitza la Federació de Falles de Gandia en col·laboració amb Telesafor, mitjà oficial en el qual pràcticament tots els dies s'emetran fins al pròxim 6 de desembre. D'esta manera, ahir era el torn de la República Argentina, mentre que avui està emetent-se el treball realitzat per la Falla Beniopo. La Falla Grau, Ros de Corella, Elíptica, Alquerieta, Museu Faller i Prado tenen reservada la seva emissió per als dies 16, 17, 18, 21 i 22 de novembre, respectivament. Pel que fa a Jardiners, Serpis, Martis, Mosquit, Carrer Major i Passeig i Marquès de Campo, projectaran en Telesafor els seus originals els dies 23, 24, 25, 28, 29 i 30 d'este mes, respectivament. Finalment, a la Comissió de Mercat li toca el dia 1 de desembre, mentre que a la Vila Nova el 2 de desembre, Escola Pia el dia 5 d'este mateix mes, i posarà el punt i final la Falla del Raval, el proper 6 de desembre. Respecte a les hores d'emissió, l'estrena de cada curtmetratge serà a les 14:30 hores, mentre que a les 22:55 hores i a les 23:55 hores es programaran les repeticions. Enguany participen un total de 10 falles de Gandia. El CEIC Alfons Servei dedicarà a Joan Fuster l'homenatge a la paraula d'enguany, un acte que se celebrarà este dijous a les 19 hores en el Teatre Serrano de Gandia. Un esdeveniment cultural amb especial protagonisme per a l'escriptor de Sueca, sobretot en la representació de l'obra El tocadís de Joan Fuster. Una creació teatral i musical de Pau Alabajos, interpretada també per Alfred Picó i Lara Salvador. Un espectacle que tindrà com a banda sonora la música de Raimon, Lluís Llach, Maria del Mar Bonet, Ovidi Montllor o Altai. Música i teatre de primer nivell amb grans referents valencians, com ha destacat el regidor de Cultura, Nahuel González. A més, el llibre titulat Homenatge a la paraula, Joan Fuster entre nosaltres, es presentarà al públic en eixa mateixa cita. Una creació col·lectiva que ha preparat la Comissió Literària del CEIC i que recull uns 30 articles d'aquest escriptor valencià. L'import de l'entrada per a la representació teatral és de 8 euros i el preu inclou el llibre d'esta edició. El primer ni units pel bàsquet Gandia ha sumat una nova victòria, més una important des de cap de setmana, sobretot per la dificultat de la canxa del rival, el club bàsquet IFAC Calp, en un partit on els d'Alejandro Mesa finalitzaven l'encontre amb un 66-75 que els donava la segona victòria consecutiva i la cinquena del que portem de competició, amb tan sols una derrota i situant el conjunt gandia en la quarta posició del grup EB de la Lliga EVA. Un partit on els de Gandia van dominar pràcticament en tots els quarts, llevat del primer. El primer període precisament acabava amb un empat a 18, el segon període 17-20 per als de Gandia i el tercer 17-25 donaven sobretot la victòria al conjunt dirigit per Alejandro Mesa, que va arribar a l'últim quart amb un avantatge suficient per a estar tranquil al final de l'encontre. D'entre els jugadors gandians destacava sobretot l'actuació coral amb quatre jugadors arribant als dobles dígits en anotació, com eren Joan Hernández amb 11 punts, Alejandro Terrades amb 10 i Liam McGuirk i Borja Soriano també amb 11 punts cadascun dels dos. Per tant, partit coral i victòria important per a l'Units pel bàsquet Gandia. El proper partit serà el diumenge a les 6 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, front al Carolines d'Alacant.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.